Ara van a conèixer el secretari general d'un partit polític valencià i valencianista que acaba de néixer. Li diuen Jaume Hurtado, el partit és Som Valencians i el principal punt del seu ideari, del seu programa, és aconseguir un finançament just per a la comunitat valenciana. Temps per a l'entrevista ací a TV4 de la mà del nostre company Frederic Ferri. Estem així en la plaça de l'Ajuntament de València. Estem, com tots vostès ja saben, pràcticament en campanya electoral. A alguns els agrada dir precampanya electoral. Ja hi ha molts moviments polítics que estan en aquests moments en l'ambient i hem vingut així per a parlar en una persona, en un home que està en això, en un ideari polític, en una manera de fer política, regionalista, valencianista, d'ací de la terra. Millor ell, Jaume Hurtado, ens ho conta. Ell ha muntat un partit que es diu Som Valencians. Bon dia. Bon dia. Bueno, no he sigut jo el que ha muntat el partit, som un grup de gent que estem preocupats per València, ens preocupa molt el tema econòmic i no és una idea meva, o sigui, és un tema de molta gent. Som gent molt heterogènia, no som regionalistes, n'hi ha gent que és nacionalista, n'hi ha gent que és autonomista i també n'hi ha gent regionalista, però no és un partit regionalista, és un partit obert i plural en el que pot estar qualsevol persona. El seu càrrec és secretari general del partit, Som Valencians. Quines expectatives tenen? Pues nosaltres sabem que és molt difícil el tema electoral perquè anem a combatre en verdaders monstruos de la política, però nosaltres tenim una cosa que és molt important, i és que som de la terra i coneguem els problemes d'ací. Per tant, esperem tindre uns resultats importants que serem claus en molts pobles i ciutats valencianes i anem a intentar ser una minoria que influïsca tant així en València com en Madrid l'any que ve. Parlem de finançament autonòmic, que jo sé que és una de les coses que vostès van a fer bandera, d'aquesta reivindicació, que se'ls ompli la boca al Partit Popular i a altres partits de reclamar aquest finançament just, correcte per als valencians, però ho demanen així, després van a Madrid i allà no es demana, és al revés, voten en contra. Sí, el tema de la finançació autonòmica és el que més ens preocupa a nosaltres. Nosaltres som una terra, una autonomia, que tenim una renta per càpita inferior a la mitja espanyola i no se compleix el principi de solidaritat i, a més de no tindre la riquesa que tenen altres bandes, aportem al sistema. Nosaltres el que volem és tindre un concert fiscal com tenen en Navarra, de manera que siga una agència tributària valenciana la que recapta els imposts i nosaltres ens apanyem així en València, distribuïm la riquesa entre nosaltres a lo que nosaltres necessitem i després se contribuïsca a la resta de l'Estat en coses puntuals, el que estiguem d'acab amb nosaltres. Volem manar nosaltres des de l'economia. I això vol dir que des d'aquest posicionament es pot fer front a aquesta crisi, a aquest nivell de paro que n'hi ha tan gran així en la comunitat valenciana? Sí, a veure, n'hi ha dues coses. Per una banda, volem ja deixar de tindre el problema de que si mana el PP en Madrid i així governa un altre partit, el partit de Madrid no ens dona la finançació que ens toca, o al revés. Quan estava Zapatero castigava els valencians perquè manava el PP. Volem aquest problema llevar-ho de damunt. Volem que els diners se queden en casa i que nosaltres ho gestionem tranquil·lament. O sigui, que no depengam de Madrid, de que se porten bé Camps en Zapatero o Fabra en Rajoy, no volem aquest tema. I després, si nosaltres cada any aportem més al conjunt de l'Estat de lo que rebem, estem perdent capacitat financera, evidentment. Per tant, el que volem és tindre els nostres diners en casa, rebaixar els imposts i que se puga pagar tot el que no s'està pagant ara mateixa. Puc pensar en les farmàcies no estan cobrant. Puc pensar en ajudes al camp. El tema de Canal 9 s'ha tancat perquè era deficitària, però clar, si els nostres diners servissin per a pagar Televisió de Madrid, TV3, la Televisió Canària, la que fan en Castilla-La Manxa, paregam que siguem els que paguem les coses dels demés, no? Li agarra el fil per ahir a vostè el senyor
el molt honorable president de la Generalitat, Alberto Fabra, va dir que tancava Canal 9 però no haver de tancar hospitals i escoles. Ni hospitals ni escoles s'han obert, no hi ha diners per a res, les retallades són espectaculars així en la comunitat valenciana. Què faríeu vosaltres en educació i en sanitat? És que, vaig a dir, per exemple, avui ha aparegut en premsa que la comunitat valenciana és la que paga més tard de tot l'estat espanyol. Per tant, no ha servit per res tancar Canal 9 i no s'ha fet res en els diners que s'ha... De fet, continuem pagant Canal 9. De fet, continuem pagant als treballadors perquè n'hi ha un jaleo ahí en tribunals i continuem pagant-ho. Nosaltres volem donar llibertat a les famílies perquè puguen triar l'escola. Nosaltres apostem per un model en el que la família pugui triar quina escola. Nosaltres estem a favor, per exemple, de l'exec escolar. De manera que siga la Generalitat la que pague un xec escolar a la família pugui triar el centre d'educació. O sigui, volem més llibertat, que no siga una conselleria la que marque què han d'estudiar, on han d'estudiar, sinó que siga més la família la que se preocupi per l'educació dels fills. Hi ha molts empresaris, el món de l'empresariat valencià ha estat demanant precisament un partit regionalista. Partit com el de vostè pot fer que els valencians acabem en aquest títol que pot ser tinguem merescut de meninfots? Nosaltres no som meninfots, perquè si fórem meninfots no haguem fet aquest partit. Però jo espero que siguem el partit no dels empresaris, sinó de tots els valencians. I els empresaris són importants, però igual que els empresaris grans o mitjans, també n'hi ha molt d'autònom, n'hi ha molt de professional liberal i també n'hi ha molt d'assalariat. Nosaltres no volem ser el partit dels empresaris, volem ser el partit de tota la gent que viu en València. Jaume Hurtado, moltíssimes gràcies i a vostès ja saben, cada dia a TV4 un personatge d'actualitat, anem cara a campanya electoral i ja és inevitable tindre cada dia sí un polític que tinga coses que contar-nos. Vull cantar la llum